Bon dia, un programa especial sobre el silici. I us pregunteu què és el silici? Què és el silici? Doncs el silici és un element químic no metàl·lic de la taula periòdica, que té el símbol SI i té el nombre atòmic de 14. Connectem amb els nostres enviats especials per saber més coses del silici. Bon dia! Avui ens trobem als laboratoris Collserola amb uns experts sobre el tema. Ens podria explicar per què el silici és important pel nostre cos? El silici és necessari perquè els ossos i el teixit del nostre cos creixin correctament. Molt bé! I escolti, on el podem trobar? Bé, el silici és el segon element més abundant de les coses terrestres, després de l'oxigen. S'extreu d'elements com els quars i la sorra. I per què s'utilitza? Normalment les aplicacions del silici són de caire industrial o com a complement orgànic en diferents tractaments de salut i estètica. També diu que la silicona s'utilitza per medicina per implants i nens de contacte. Gràcies a tots! Tornem a la connexió als estudis centrals. Gràcies, companys. Molt bona feina. L'avisa't d'una altra directa. Endavant! Bon dia! Ens trobem en unes obres. Hem descobert que aquí també hi és el silici. És així, oi? Sí, i tant. El diòxid de silici és el principal constituent de la sorra i l'utilitzem per la fabricació del formigó i les rajoles, com aquí podeu veure. No t'oblidis que també es fa servir en la producció de ciment porno. Gràcies per la informació i tornem la connexió a Plató. Bona feina! Com el bé esteu veient, el silici és un element fonamental per comprendre la revolució tecnològica del segle XX i XXI. I per acabar, dic que fins i tot dóna nom a un gran ball de California, Silicon Valley, on es concentra gran part de les empreses tecnològiques més grans del món. Connectem amb una d'elles. Bon dia, estem una tècnica. Ens podries explicar què estem fent? Mira, de silici hi ha molt. I com que té unes propietats elèctriques controlables, ha permès el desenvolupament de transistors i dispositius microelèctrics, circuits integrats i panells